Les instal·lacions municipals Pinedes del Castellet tanquen per sorpresa abans d'hora i sense acabar la temporada de bany. Segons l'Ajuntament, el nou adjudicatari que portava 4 mesos de servei ha entregat les claus de l'equipament i ha marxat. Hola i benvinguts al Set Informa, que inaugura la 34a temporada d'emissions regulars. Avui també destaquem que el jutge decreta llibertat amb càrrecs pel presumpte autor de l'onada d'incendis de vegetació de la primera meitat de l'any. Els Mossos d'Esquadra van detenir-lo el 5 d'agost després d'un foc prop del Bonaire. La col·laboració ciutadana va ser clau. El pas semafòric de la carretera de Caldes ja funciona. L'Ajuntament va connectar-lo per la Festa Major, encara amb l'antic pal de connexions pel mig, que no s'ha substituït fins aquest setembre. Casa en Flames es converteix en la pel·lícula en català més vista de la darrera dècada. En menys de 3 mesos ha recaptat 2,4 milions d'euros. Hem parlat de l'èxit cinematogràfic de l'estiu amb el seu guionista, el santaoleanc Edu Sola. De la informació esportiva, hola Mercè, comencem temporada. Què tenim avui? Molt bé, Pere. Joel Ari, àlies estudiant de l'Institut Vall d'Altenes, ha organitzat un torneig de pàdel benèfic per la Fundació El Legado de Pol. Comencem només maig, juny, juliol i agost. El concessionari de les instal·lacions municipals Pinedes del Castellet ha plantat l'Ajuntament i els usuaris hi ha marxat. Almenys això explica l'Ajuntament. L'equip de govern feia fer l'adjudicació de Pinedes de l'abril passat després d'un concurs. Ara l'equipament està tancat, piscina inclosa, i amb 10 dies pendents d'una temporada de bany que s'havia d'acabar l'11 de setembre. Cadenat i cartell de tancament d'activitats sense preavís des del 2 de setembre a la porta principal de Pinedes del Castellet. Fa dues setmanes i de forma sobtada, les instal·lacions municipals van abaixar les portes, amb la temporada de bany sense haver acabat. Segons ha explicat l'Ajuntament, aquell dia el concessionari, que només portava 4 mesos, va entregar per sorpresa les claus de l'equipament esportiu a les oficines municipals i va renunciar a seguir prestant el servei. Sense tindran coneixements previs, es presenta, ens entra a la instància, conforme el dia 2 cessa la seva activitat, convoquem evidentment una reunió, en aquesta reunió se'ns presenta, ens porta les claus de Pinedes, diu que fins aquí la seva relació contractual, des de l'Ajuntament se li va dir sobretot que acabés la temporada de bany, no? Perquè almenys hi havia una sèrie d'abonats, a veure què es podia fer, va dir que no, i es va negar en absolut. El fins ara adjudicatari s'havia fet càrrec a finals d'abril de la gestió de Pinedes del Castellet, després del concurs que havia convocat l'Ajuntament per aconseguir un nou gestor. Segons el consistori, ara caldrà rescindir el contracte i comprovar l'estat de les instal·lacions, que quedaran tancades fins que no hi hagi una nova licitació. L'equip de govern estudia possibles sancions per al concessionari sortint. És evident, o sigui, no complert el contracte. Teníem una fiança i ara tots els incompliments, les penalitzacions i tot, aniran a càrrec de la fiança. I si la fiança no arriba, doncs s'haurà de fer un altre tipus de penalització. Però sí que és evident que ens hem trobat en una situació bastant complexa i estranya, no?, a final de temporada. Una temporada de bany, per cert, que havia de finalitzar l'11 de setembre. Les instal·lacions van tancar 10 dies abans i ara molts abonats a la piscina estan reclamant per instància a l'Ajuntament el retorn de l'import no gaudit. El consistori diu que treballa per reobrir l'equipament el més aviat possible, encara que sembla que serà impossible fer-ho en un termini curt de temps. El Set Informa ha intentat posar-se en contacte amb el fins ara adjudicatari de Pinedes del Castellet, però no ha pogut parlar-hi. Inici de curs accidentat a l'Institut pel robatori la matinada de dilluns a dimarts d'una trentena d'ordinadors portàtils de l'edifici de primer d'ESO. Els lladres es podria tractar d'una banda organitzada amb alguna coneixença al poble. Se'ls van endur tot i disparar-se l'alarma que va avisar la policia local els primers en arribar al lloc dels fets. Afortunadament, els portàtils no eren de vital importància al centre. Uns lladres es van endur la nit de dilluns a dimarts prop de 30 ordinadors portàtils de l'Institut La Vall d'Altenes. Els delinqüents van anar directes a l'edifici Montseny i sense fer cap destrossa van aixecar una persiana, van forçar una finestra, van fer saltar l'alarma i van emportar-se uns aparells antics d'entre 10 i 12 anys que utilitzava alumnat de primer i segon d'ESO de batxillerat per a matèries específiques. El robatori no ha significat un daltabaix molt gran al camí de la Rovira perquè no ha afectat el funcionament normal del centre, ja que l'alumnat disposava del seu propi ordinador des del mes de juny, quan van formalitzar la matrícula. El que hagués estat molt més problemàtic és que s'haguessin emportat a ordinadors dels que el departament entrega als alumnes, perquè això ens hagués perjudicat molt l'inici de curs.
Aquests ordinadors s'utilitzaven per assignatures bàsicament de tecnologia, de robòtica. Per tant, home, és fumut que ens els hagin pres, però no ha estat el pitjor escenari que ens podíem haver trobat. La policia local pensa que els lladres podrien tenir alguna connexió amb Santa Eulàlia perquè, tot i endur-se uns portàtils bastant amortitzats, sembla que sabien ben bé on anaven. És possible que tinguéssim dades del joc i on estaven, clar, perquè van anar directes a l'armari i bueno, van provocar pocs danys per entrar. El modus operandi fa sospitar la policia que hi hagi una banda organitzada darrere d'aquest robatori i del que la mateixa matinada més tard va patir un institut de Lliçà d'Amunt. Nosaltres pensem i estic totalment segur que són bandes organitzades que es dediquen a això. Es dediquen, doncs van a la campanya, roben els ordinadors aquests i bueno, després es porten a uns altres països o aquí dintre del territori nacional, però és més probable que surtin fora aquests ordinadors. Dimarts, poques hores després del robatori, els Mossos d'Esquadra van enviar a l'Institut agents de la Policia Científica per intentar recollir empremtes o indicis que puguin ajudar a resoldre el cas. Els ordinadors sostrets es guardaven en dos armaris en què els lladres només van deixar els carregadors. Al costat n'hi havia un altre de llibres que n'hi van tocar. Més crònica de successos, llibertat amb càrrecs pel presumpte autor de la quinzena llarga de petits incendis de vegetació que entre el gener i el juliol van afectar diverses zones boscoses del poble, amb epicentre, el Camí de Caldes i el Bosc de Can Brustenga. Es tracta d'un home de 73 anys d'atenció, veí de Santa Eulàlia, detingut el 5 d'agost, pocs dies després d'un foc fora d'aquesta zona d'influència, l'últim que s'ha produït seguint un patró semblant. Una persona hauria vist com el detingut fugia del lloc dels fets en una jornada en què Santa Eulàlia vivia una minionada de calor. Sembla que l'incendi que es va declarar al Camí del Bonaire el 31 de juliol va ser decisiu per aconseguir informació sobre el veí de Santa Eulàlia que el 5 d'agost va ser detingut com a presumpte autor de fins a 17 petits incendis de vegetació els primers 7 mesos de l'any en zones boscoses del poble. Un testimoni l'hauria reconegut aquell dia com a suposat responsable d'aquell foc mentre fugia amb un vehicle blanc, un detall que, segons els Mossos d'Esquadra, va ser clau per a la detenció. L'home, de 73 anys, va passar a disposició judicial davant del jutjat d'instrucció en funcions a Granollers. Es va posar a disposició judicial i bueno, ha quedat en llibertat amb càrrecs, esperant el judici del tema aquest, dels incendis. El detingut, segons els cossos de seguretat, havia estat vist en diverses ocasions a prop dels llocs afectats pel bosc. Se li seguia la pista. Estava identificat en diversos incendis. A part, aquest senyor s'apropava als incendis. Estava identificat i bueno, teníem un dispositiu que feien seguiment d'aquest senyor. Segons els investigadors, els incendis intencionats i amb un modus operandi similar es van iniciar al gener i es van intensificar a la primavera i a l'estiu, concentrats a l'entorn del Camí de Caldes i el Bosc de Can Brustenga. Al maig es va desplegar un ampli dispositiu de vigilància de Mossos d'Esquadra, agents rurals, policia local, ADF a l'Alzina i Protecció Civil, fins i tot amb la utilització de drons. Dos mesos després, la col·laboració ciutadana era clau per a la detenció del presumpte piròman. I només 6 dies després d'aquesta detenció, el diumenge 11 d'agost, a quarts de dues del migdia, es va declarar un altre incendi de vegetació en una zona ben allunyada de la quinzena de casos dels que els parlàvem fa uns instants. Les flames van cremar uns 3.000 metres quadrats de canyes i matolls de ribera a la zona de Can Sabater, el riu Tenes, policia local, ADF a l'Alzina, Mossos d'Esquadra i 11 dotacions de bombers, inclòs un helicòpter bombarder, van participar en les tasques d'extinció. Aquest incendi estaria desvinculat de l'onada de casos de la primavera i l'estiu. I el que es va detectar és que hi havia una persona que estava, diguéssim, fent vida allà en el bosc i que possiblement va ser, diguéssim, no intencionat, sinó fent mal ús dels seus estris que es va provocar aquest incendi. Llavors, bé, aquesta persona ja està fora, es va passar a benestar social, ja es va fer tots els tràmits que pertoca i és una situació que s'ha regularitzat. Ja fa un mes i mig que funciona el pas semafòric del Camí de Caldes. L'Ajuntament va connectar-lo abans de la retirada del pal de connexions que impedia el final d'una obra que havia de durar 2 mesos i que s'hauran convertit en més de 9. El pal de connexions finalment es va substituir fa 10 dies, com expliquem, amb el pas ja en marxa.
El pas semafòric de la carretera de Caldes va entrar en funcionament a finals de juliol, després de més de 5 mesos de dilació en la finalització de les obres que encara no estan acabades a causa del retard provocat per Telefònica. L'Ajuntament va tirar pel dret i va connectar la instal·lació a la xarxa d'enllumenat. Van ser necessàries algunes proves, però finalment, al cap de setmana de festa major, el semàfor i la il·luminació van entrar en servei. Ho vam fer l'abans que vam poder. No ho vam fer el juny perquè es van fer proves i els semàfors no anaven bé. I bé, vam haver de fer una sèrie de canvis del cablejat i del quadre elèctric i quan ja vam tenir la seguretat que funcionaria vam implementar-ho. El pal de connexions que impedia la finalització de l'obra no va ser obstacle per la posada en marxa del pas. Finalment, Telefònica va retirar aquest pal, tot just tornant de vacances el 7 de setembre. I això, aquest element no ens permetia acabar l'obra, que falta un fanal i un tancament per l'altra banda, havíem de donar pas i accessibilitat als veïns. Les obres van començar just abans de Nadal de l'any anterior, estava previst escometre-les en 6 setmanes només, i a causa d'aquest element de Telefònica que no s'ha desplaçat no hem pogut acabar-ho. Amb la retirada del pal de connexions que s'ha substituït finalment després de 7 mesos per aquest altre de formigó, l'Ajuntament espera que en els pròxims dies els treballs quedin enllestits. Mentrestant, els vianants ja poden creuar amb seguretat la carretera, una demanda històrica d'alguns veïns de la zona. I aquesta que veuen podria ser la reparació definitiva de les filtracions aparegudes els darrers mesos a dues petites parts de la coberta de l'antiga Font del Rieral. Entre finals de juliol i principis d'agost es va aplicar una capa grisa de pintura a pressió sobre la primera reparació. A més, es van refer unes butllofes que hi van aparèixer i es va pintar una pintura ocre com la que ja hi havia anteriorment. Els treballs han costat uns 42.000 euros, 28.000 pagats amb recursos propis de l'Ajuntament i 14.000 provenents de la indemnització de l'empresa que va fer les obres. Segons fonts municipals, la reforma ha suportat bé l'episodi de pluges de setembre, que va deixar uns 70 litres per metre quadrat en pocs dies. Segona part de l'informatiu, parlem de l'11 de setembre. L'acte institucional es va celebrar per 5a vegada a Can Font. Enguany la diada es va dedicar a l'escriptor, poeta i periodista valencià Vicent Andrés Estellers en la commemoració de l'any Estellers i, entre d'altres qüestions, va reivindicar la llengua catalana. Una 40ena d'entitats van participar a l'ofrena floral. De Santa Eulàlia, Vicent Andrés Estellers i el centenari del seu naixement en l'acte institucional de la diada. El Teatre Nacional d'Altena es va preparar una selecció de textos, alguns llegits i altres musicats, per recordar un dels poetes valencians més importants de la literatura catalana del segle XX. Defensor de la llengua i de la cultura compartida i pel qual se celebra enguany l'any Estellers. L'alcalde Francesc Bonet, en el seu Parlament, també va fer referència a Vicent Andrés Estellers i al seu poema Assumiràs la veu d'un poble, que Bonet va vincular l'11 de setembre. Aquest poema transmet el compromís de la terra i la seva gent. Un amor que no queda en la simple estima, sinó que expressa la determinació de portar la veu del poble endavant, malgrat totes les dificultats. La diada va d'això. La regidora de Cultura, Anna Montés, va llegir el manifest de la jornada de l'Associació Catalana de Municipis. El text va reafirmar la sobirania de Catalunya per millorar la qualitat de vida de la ciutadania i va reivindicar la llengua catalana. El català és una eina de cohesió social, d'identitat i de cultura, que hem de seguir preservant, protegint i potenciant. És essencial que transmetem la nostra llengua a les generacions futures i que la fem visible en tots els àmbits, incloent també els nous canals digitals. La llengua catalana és un patrimoni de tothom i cal que segueixi sent un element integrador. Abans de l'acte, sardanes amb la cobla Rosaleda i, com és habitual, tret de sortida amb el ball d'homenatge de la colla de gitanes i del romancer Jaume Arnella. El programa també va incloure la interpretació del cant de la senyera i l'ofrena floral del teixit associatiu de Santa Eulàlia, el monument improvisat al parc de Can Font. Gairebé 40 entitats, concretament 38, van participar-hi. Al final, cant dels segadors i punt i final a la jornada. Inici de curs escolar amb normalitat, però amb un petit descens del 2% de l'alumnat de 0 a 18 anys, és a dir, de les escoles Bressol Alzina fins a l'Institut La Vall d'Altenes. Aquí ho tenen. Passem dels 1.400
454 alumnes de l'any passat als 1.424 d'aquest curs, amb una diferència, aquests 30 menys, amb aquest descens del 2%. Són 30 infants i joves menys, si fa no fa, els 28 que l'any que Santa Eulàlia va guanyar l'any passat i que van establir un nou màxim històric al poble. El d'aquest 2024 és el descens més acusat dels darrers 6 cursos, però es manté en xifres molt similars dels darrers anys. Per centres, aquí també ho tenen, pujada a l'escola Bressol Alzina, amb aquests 8 alumnes més, són 87 infants, la xifra més alta en un inici de curs des que van conviure les dues escoles Bressol, la Font del Rieral i l'actual Alzina, amb 135 infants pel curs 2011-2012. Pel que fa a primària, l'escola Ronçana es manté amb 245 nens i nenes i l'escola La Sagrera amb per 15 i cau fins als 214. Descens també a l'Institut La Vall d'Altenes amb 678 estudiants, 24 menys que fa un any, i que signifiquen que després de 8 cursos d'increments ininterromputs es veu com baixa el nombre d'escolaritzats al centre de secundària. Tot plegat, com dèiem, aquests 1.424 alumnes totals als 4 centres de Santa Eulàlia que visitarem en els pròxims informatius. Tirem endavant, segurament ho recordaran, l'esclafit i la pedregada de l'agost de fa 2 anys va provocar que un fong anomenat diplòdia i un insecte barrinador, el tomicus, afectessin un bon nombre d'arbres de Santa Eulàlia i sobretot el bosquet de l'escola Ronçana. Malgrat els tractaments d'endoteràpia i de les actuacions en fungicida i insecticida, alguns peus no es van poder salvar i a l'escola Ronçana es van haver de talar 26 pins. Aquest principi de curs se n'han hagut de retirar 11 més i també alguns arbres de la replantació que s'hi va fer l'any passat. Segona talada als braços bosc de l'escola Ronçana en un any i mig. Durant la primera setmana de setembre, abans de l'inici del curs escolar, la regidoria de Medi Ambient va retirar-hi 11 pins. 3 morts que van caure durant l'estiu i 8 exemplars més afectats pel fong diplòdia i per l'escarbat barrinador tomicus, que el tractament que s'hi va aplicar després de la pedregada de l'agost del 2022 no va poder salvar. La sequera dels darrers anys tampoc ha ajudat a salvar els arbres. Vam intentar salvar-ne alguns fent tractaments fitosanitaris, però ja amb la sequera i les condicions meteorològiques doncs no els hem pogut salvar i hi havia alguns que també s'estaven morint i per risc hem decidit que s'havien de talar. Alguns també s'han fet una poda també preventiva perquè hi havia branques seques i el millor era també tallar perquè no hi hagués risc de caiguda d'aquestes branques i també que pogués caure sobre algú. Teníem molta estructura seca, encapçades i amb risc de diana i de caiguda cap a la zona del bosquet. Està molt concorreguda per nens a causa de l'escola i bueno, vam fer un estudi principal i vam decidir quins arbres exactament no tenien futur i quins tenien una estructuració massa afectada i ja no tenia causa que hi fossin i aportaven molt risc a l'hora de moure's per la zona del parc. Aquests no han estat els únics arbres que s'han hagut de talar aquests darrers dies al bosquet de l'escola Ronçana. Dels 15 que s'hi van replantar fa un any, en el projecte conjunt amb el centre docent, se n'han hagut de retirar 6. 4 pins pinyoners que no van superar un atac del barrinador tomicus i 2 alzines, les més grans que s'hi van plantar, afectades també de malalties i de la sequera. L'Ajuntament ha explicat que vigilarà l'evolució dels arbres que queden al bosquet per evitar perill de caiguda i que durant el curs hi haurà una nova replantació de la mà de l'escola. A hora dilluns vinent s'ha d'iniciar l'adequació del camí de vianants al costat del camí que enllaça la Deixalleria i el carrer Mare de Déu del Remei. L'objectiu, millorar la seguretat a peu en aquest itinerari, que és força utilitzat ara que ha arrencat el nou curs escolar per a estudiants de l'Institut La Vall d'Altenes. El vial té una longitud d'uns 350 metres. Els treballs, que retallaran un dels dos sentits de circulació per a vehicles a motor, s'hauran retardat un mes respecte a la data inicial que preveien els serveis tècnics municipals. Podien haver començat segurament la segona quinzena d'agost, em sembla que era, però per dates preferíem que comencés avui, que així teníem més control sobre l'obra i no ens enganxés amb aquest termini, que a vegades pot ser que a nivell tècnic doncs, falti la persona que pertoca fer el control. Destacable que tot aquest sector es modificarà el sentit de circulació dels vehicles i serà de sentit únic, diguéssim, en direcció de pujada cap a l'institut. L'obra que sí, ja s'ha posat en marxa és la reforma del jutjat de pau i de la casa del mestre de la Sagrera per destinar-les a equipaments municipals. Se n'encarrega precisament l'empresa Gestió d'Obres i Serveis Sostenibles, la mateixa que ha dut a terme la rehabilitació de l'interior a l'antiga Font del Rieral.
L'import 510.000 euros que compten amb una subvenció de 200.000 de la Diputació de Barcelona. Mentre duri l'adequació del registre civil i del jutjat de pau, el jutjat de pau s'ha traslladat a l'espai Rajoler, a la plaça de l'Ajuntament. La reforma de les antigues escoles que actualment ocupava el jutjat de pau i de l'adjacent Casa del Mestre i del Pas de Vianants de la Deixalleria són de les poques obres que s'han escapat de la congelació d'inversions arran de la sentència de Can Naps de finals del curs passat. Ho dèiem abans d'acabar la temporada i així ha estat. Casa en Flames està sent, és l'èxit de l'estiu a les sales de cinema catalanes. També els explicàvem que el guió de la pel·lícula és del santaolaliac Edu Sola, vinculat molts anys a aquesta casa, Canal 7, i a múltiples iniciatives de Santa Eulàlia. L'hem visitat a l'estudi on escriu i ens ha parlat de Casa en Flames i d'altres projectes que s'estrenaran ben aviat. El guionista santaolaliac Edu Sola escriu noves pel·lícules mentre saboreix en el que en les seves pròpies paraules defineix com un èxit inesperat. Casa en Flames s'ha convertit en el fenomen cinematogràfic de l'estiu a casa nostra. Sola atribueix al boca a orella el triomf a taquilla d'una comèdia agradolça, la trobada d'una família burgesa catalana a la Costa Brava per vendre una segona residència, que encén els ànims de tothom. Si nosaltres, ja per estadístiques i per veient com evoluciona la taquilla, doncs ho veiem clarament, que el boca a orella funciona. El que no sabem és per què li agrada la gent. Volem pensar que és perquè hem fet una bona feina o això es pensa la gent, però en qualsevol cas també hi ha una cosa com de producte, que sembla que s'ha estrenat en el moment adequat, i no només això, sinó que la gent volia això, no? O sigui, una comèdia, diguéssim, palomitera, en català, que a més tingui fondo, no és tan comú i a la gent li venia molt de gust veure-ho. Estrenada el 28 de juny, fa menys de 3 mesos, Casa en Flames havia recaptat fins dijous 2,4 milions d'euros. Més de 300.000 espectadors ja han passat per les sales de cinema on s'exhibeix el que la situa com la pel·lícula en català més vista de la darrera dècada, superant el Carràs. Aquestes xifres prepandèmiques o fa 10 anys segurament eren unes xifres normals, ara, a dia d'avui, són unes xifres extraordinàries. Aquestes xifres traslladades al món català i al món en català són extraordinàries, ara i abans, no? I per això d'aquí ve l'alegria. Pocs secrets queden per dir de la pel·lícula. El que potser el públic no sap és que el guió d'Edu Sola és fill de la pandèmia. Tot i que ara l'està veient, 2024 l'està veient ara la gent, jo la vaig escriure el 2020, quan estàvem completament confinats. I llavors doncs, jo estava a casa meva, mentre el món estava en pànic, jo estava a casa meva escrivint Casa en Flames. Dirigit per Dani de la Orden i protagonitzat per Emma Vilarasau, Enric Auqué, Maria Rodríguez Soto, Alberto San Juan, Clara Segura, José Pérez Ocaña i Macarena García, el film s'exhibirà en la secció Made in Spain del 72è Festival de Sant Sebastià, que comença divendres. En aquest mateix certamen, però, a la secció oficial, s'hi presenten la pel·lícula La Virgen Roja i fora de concurs la sèrie Querer, també escrites per Edu Sola. Un altre nom propi d'aquests dies és el de l'artista Carme Martín. Martín exposa fins al 30 de setembre una selecció dels diplomes d'aquarel·la que lliura cada any al final del seu històric curs de dibuix. Hi ha obres del 2008 i fins a l'actualitat. Són dibuixos fets per Martín en què apareixen personatges que moltes vegades proposen als seus alumnes. A la presentació de la mostra, que es pot visitar a l'espai d'exposicions de la Biblioteca Casa de Cultura, hi van assistir una vintena de persones, entre elles, precisament, alguns dels seus alumnes. La retrospectiva també recull altres diplomes d'altres cursos de Carme Martín i d'altres activitats, col·lectius i esdeveniments de Santa Eulàlia. I encara en òrbita cultural, però en crònica de successos, els hem d'explicar la mort el juliol passat de l'excantaire i expresidenta de la Coral Santa Eulàlia, Maite Garmendia. Garmendia, que tenia 77 anys, va presidir l'entitat durant 5 anys, entre el 2003 i el 2008, en col·laboració amb en Conxita Gelabert, tot plegat en un període en què la Coral Santa Eulàlia va celebrar el 25è aniversari. Més coses, el casal parroquial mira de lluny els pastorets de Nadal, però sense haver començat cap assaig. Però molta activitat, com els dèiem, però a l'escenari. L'entitat és notícia avui per la substitució del sistema de tramoies de l'escenari que s'hi du a terme des de finals de juny. Des de finals de juliol, aquest projecte, un projecte d'alçada, que permet guanyar capacitat de decorats i proporcionar seguretat a les persones. Tot i que encara no han finalitzat els treballs, estan molt avançats.
Estiu intens al casal parroquial. Des de finals de juliol i fins aquest setembre, de fet, els treballs encara no han acabat, l'equip tècnic de l'entitat està renovant el sistema de tramoia. És a dir, els mecanismes que s'utilitzen durant les obres de teatre i altres actuacions per fer canvis de decorat en efectes especials i en il·luminació, inclòs el taló. Fins ara aquests elements se subjectaven amb barres fixes rodones i per sobre hi passaven cordes que servien per pujar i baixar. Això creava una fricció, anaven molt dures, costava, i clar, com més pesava l'element que es havia de pujar, doncs més costava de pujar i baixar. Això s'ha substituït per unes politxes, que van unes barres quadrades molt més resistents, amb unes politxes de nylon, que amb coixinets passen les cordes per dintre i això provoca que la fricció sigui quasi bé nul·la i que el pujar i baixar els decorats i els elements que hi ha a l'escenari sigui molt més fàcil i molt més suau. Sí, feia molta falta perquè a l'hora de la representació sempre hi havia algun moment que s'encallaven les cordes o la barra s'anava de cantó i ara doncs tenia tot molt més recte amb les politges que hem posat. Convenia per seguretat també, perquè la fricció també provoca que les cordes es facin més malbé, es trenquin més, i per salut de les persones que estan aquí dalt de l'escenari pujant i baixant decorats, perquè la força que han de fer ara per pujar elements i baixar no té res a veure amb la que havien de fer abans quan no hi havia les politges. Des de la festa major i mentre duren les obres, els decorats descansen en la platea del casal parroquial i a l'espera de tornar-se a penjar, una tasca que es farà els pròxims dies per deixar acabada la substitució. Fins ara, a la tramoia hi havia 23 barres, que amb la renovació s'amplien a 30. Cada barra mesura 7 metres de llarg sense afegits, a diferència del que passava amb la majoria d'antigues, i s'aguanten amb 3 cordes, que també s'han canviat. El material ha costat gairebé 5.000 euros, finançats amb les representacions que s'han fet al casal els darrers anys. El nou sistema de tramoies es podria estrenar ben aviat, amb alguna obra de teatre infantil, abans d'una de les cites ineludibles de cada temporada, els Pastorets de Nadal i Reis. I abans de la informació esportiva, dues prèvies aquest cap de setmana, dissabte, tot el dia i diumenge, fins a quarts de dues de la tarda, la fàbrica serà escenari de la 6a trobada de modelisme ferroviari d'escales grans de Santa Eulàlia, de la mà de l'Associació d'Amics del Ferrocarril de Sant Cugat del Vallès. També hi haurà el tradicional mercat de trens. Mentrestant, la quarta edició del Sersona Fest es trasllada el 19 d'octubre. El festival inclourà una jam session i un vermut musical al migdia i una sèrie de concerts de tarda, vespre, nit i matinada al Parc Municipal de Can Font. El programa més detallat i els grups que hi participaran es faran públics d'aquí a 15 dies. La música de quilòmetre zero va tornar dissabte amb sol. Encetem la primera carpeta esportiva de la temporada. Hola, Mercè, què tenim avui per començar? Comencem. A primers de setembre, el club de tennis i pàdel Can Juli va acollir el torneig de pàdel benèfic del Legado del Pol, organitzat per Joel Alias, amb la inestimable col·laboració de la seva família. Recordem que el juny passat, els gegants també van impulsar un acte similar, amb la presentació d'un conte basat en la història del Pol. La tornada de vacances va ser ben aviat pels esportistes de pàdel. El primer cap de setmana de setembre, el club d'estenis i pàdel Can Juli va acollir una 50a de participants en el torneig de pàdel benèfic del Legado de Pol. Aquesta iniciativa va sorgir del jove Joel Elias Vilaseca, estudiant de segon de batxillerat a l'Institut La Vall d'Altenes, com a idea per fer el seu treball de recerca. Una iniciativa que va sorgir d'un d'uns quants de la meva família més, els coneguts de la colla gegantera del meu germà, i bueno, va sorgir pues, perquè jo no sabia ben bé el que feia i vaig dir, hòstia, de quina manera puc ajudar-los amb el que m'agrada fer. I vaig dir, bueno, pues, vaig decidir muntar un torneig benèfic per ells. Joel Elias ha pogut comptar amb la seva família per l'organització del torneig. La seva mare, la Maite, assegura que no ha sigut una tasca fàcil. Bueno, ha sigut una mica complexa, però hem fet un equip mare i fill autèntic i la veritat que ho hem donat tot, perquè al final ell ha fet un treball molt maco vinculat amb el seu esport que a mi més li agrada, que és el pàdel, però finalment també hem pensat molt en la finalitat que era d'aquest projecte i la finalitat que era tot per al llegat d'en Pol. I aquesta història ens va arribar tan a dins que vam dir hem de fer un equip, hem de lluitar al màxim
i hem d'aconseguir tota la màxima col·laboració. No és la primera vegada que a Santa Eulàlia s'organitza un esdeveniment benèfic per recaptar diners pel degà de Depol. Els gegants de Santa Eulàlia van posar el seu gra de sorra amb el compte infantil. Ara, els pares d'en Pol, creadors del legado de Pol, van assistir al torneig. També és una manera de poder seguir endavant nosaltres, no? Ens dona forces per seguir i bueno, per dir, bueno, doncs com a mínim el nostre fill no tornarà, però si podem fer que altres nens no passin per aquí, doncs ajudar altres famílies, doncs molt millor. Deixem la raqueta i parlem de futbol. El dissabte 7 de setembre es va disputar un partit amistós entre els veterans de Santa Eulàlia i el Club Penya Llecano de Montcada i Reixac, en honor a la memòria de Manolo García. Era la sisena edició d'aquest torneig. De setembre es va jugar sobre el camp de futbol de Santa Eulàlia de Ronçana el sisè torneig en memòria de Manolo García, exentrenador, jugador i membre de la Junta del Club Esportiu de Santa Eulàlia. L'equip de veterans va pactar un partit amistós amb el Club Penyadecano de Montcada i Reixac, un enfrontament que va acabar amb un resultat de 2-3. El meu pare, aquest club, ha jugat tota la vida i després, ja quan se li va acabar el gas, doncs va començar a entrenar els veteranos i s'ho passaven de puta mare. Ho feia molt bé com a entrenador, un tio que sabia el que feia i la gent l'estimava molt. Tot i que el resultat del partit no fos l'esperat, l'equip de veterans valoren les bones sensacions sobre el camp i la seva relació d'amistat amb el club contrari. A la gespa es va veure dos equips molt igualats, amb ganes de jugar i amb un bon inici de temporada. El partit que fem és el primer partit de temporada i sempre el fem aquesta cap de setmana perquè és l'homenatge al Manolo, que ens va deixar fa uns anys i sempre el recordem una miqueta amb aquest partit. És el primer partit de Lliga de temporada que fem i pretemporada i ha anat molt bé. Havíem tingut un equip que ha jugat molt bé, ens han guanyat, però com que tenim molt bona relació ha anat molt bé. Sempre ens va molt ben bé. Al finalitzar el partit, la regidora d'Esports, Judit Andújar, va donar els trofeus de primera i segona posició als dos equips, uns trofeus que marcaven el sisè torneig en homenatge a Manolo García. Més futbol. En línia amb temporada passada, el cadet al Club Esportiu de Santa Eulàlia segueix amb l'imparable amb la seva ratxa de victòries. Pel que fa als amistosos del club de principi de curs, diumenge l'equip que dirigeix Max Massanet va golejar el Caldes de Montbui. La temporada oficial està a punt de començar. Últim partit amistós del cadet A del Club Esportiu de Santa Eulàlia abans d'engegar la temporada 2024 i 2025. El resultat segueix el ritme de la temporada passada, 6-2 contra el cadet A del Caldes de Montbui. Els primers minuts del partit van estar marcats per un predomini de camp i de pilota dels verds i negres, marcant els primers 2 en només 20 minuts de partit. Abans de finalitzar la primera part, el Caldes aconsegueix trencar la defensa dels locals i marcar el seu primer gol en el minut 17. La segona part comença calmada, però els visitants trenquen la pau en el minut 13 de la segona part. Després d'uns quants intents per desencallar l'empat, el Santa Eulàlia aconsegueix marcar 2 més abans d'acabar el partit. De moment, el cadet es manté ferm amb la línia de victòries que seguia la temporada passada. Els dos partits amistosos han acabat en victòria pels verds i negres. Doncs Pere, fins aquí els esports. Molt bé, Mercè, primers esports, primer informatiu de la temporada, ha anat bé l'estiu? Ha anat estupendo, però ja tenia ganes de començar els informatius. Doncs mira, nosaltres també. I ara també, primera informació meteorològica de la temporada. Molt bé, Mercè. Doncs com dèiem, temps pel temps amb les dades meteorològiques que ens proporciona una temporada més i ho volem agrair l'Observatori Meteorològic de Can Burgués. Aquí les tenen. Comencem amb la sortida i la posta de sol. Aquí la tenen. Avui el sol ha sortit quan passaven 3 minuts de 7:45 del matí i s'ha post quan en faltaven 2 per les 8 del vespre. Seguim amb els registres, amb aquesta pluja, aquests 8 litres per metre quadrat dels últims, aquí ho tenen, els últims 7 dies, que s'eleven a més de 70 en el que portem de setembre i una ràfaga màxima de vent d'aquesta darrera setmana que ha fregat els 26 km per hora aquest dijous. I pel que fa a temperatures, aquí les tenen, una mitjana de 19 graus, amb una màxima de 30 i una mínima tensió, que no ha superat els 9 graus amb aquesta baixada de temperatures que hi ha hagut aquests darrers dies i els dies que vindran amb les dades que ens proporciona el Servei Meteorològic de Catalunya. Aquí ho tenen, dimarts, dimecres, dijous, sembla que demà hi haurà temps variable fins la tarda, però que a darrera hora ja podrien arribar pluges que es podrien extendre a tot el que queda de setmana, tot i que hi ha mapes que no diuen el mateix, quedarà
Caldrà seguir-ne l'evolució amb aquestes mínimes que van dels 13 als 15 graus i unes màximes baixes pel temps en què ens trobem que fluctuaran entre els 22 i els 24 graus. Ja ha repassat el temps i feta la previsió de 3 dies, és hora de recordar què passava a Santa Eulàlia fa 5 anys. Pluja a la vigília de la Diada al vespre. Mentre l'organització de la 6a marxa de les Torxes per la Independència determinaven si se sortia o no, l'entrada de la fàbrica en acollia els participants. Tot i el xinxim, l'ERA, l'ANC i el CDR van decidir fer un petit trajecte pel Rieral, més curt, i tornar a la fàbrica on es va celebrar el sopar, que si el temps ho hagués permès, s'hauria fet, com de costum, a la plaça 11 de setembre. Durant el petit trajecte, l'organització va habilitar la sala Muriel Casals. A l'arribada, es va improvisar una petita foguera amb les torxes i es va llegir el manifest de la jornada. Una sèrie de cites extretes del llibre Ho tornarem a fer, del president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart. Molt similar al que l'endemà es llegiria durant l'acte institucional de la Diada. La nostra causa és noble i justa. L'autodeterminació de Catalunya com a exercici de legalitat democràtica. No sabem, a hores d'ara, si el mitjà per aconseguir-lo serà un nou referèndum o una altra via democràtica que permeti canalitzar la voluntat majoritària. Però sabem que per damunt de tot preservarem l'exercici dels drets fonamentals utilitzant la desobediència civil quan calgui. La 6a marxa de les Torxes per la Independència va acabar dins la sala Muriel Casals amb un sopar groc. Hi van participar una 70ena de comensals. Amb el fa 5 anys arribem al darrer minut de l'informatiu, moment que aprofitem per recordar en el sumari les notícies més destacades dels darrers 35 minuts. Han estat aquestes. Les instal·lacions municipals Pinedes del Castellet tanquen per sorpresa general i abans d'hora sense acabar la temporada de bany. Segons l'Ajuntament, el nou adjudicatari que portava 4 mesos de servei entrega les claus de l'equipament i marxa. Llibertat amb càrrecs pel presumpte autor de l'onada d'incendis de vegetació de la primera meitat de l'any. Els Mossos d'Esquadra van detenir-lo el 5 d'agost després del darrer foc prop del Bonaire. La col·laboració ciutadana va ser clau. Casa en Flames es converteix en la pel·lícula en català més vista de la darrera dècada. En menys de 3 mesos ha recaptat 2,4 milions d'euros. Hem parlat de l'èxit cinematogràfic de l'estiu amb el seu guionista, el santdeulalenc Edu Sola. L'estudiant de l'Institut La Vall d'Altena, Joel Elias, organitza un torneig de pàdel benèfic per la Fundació El Legado de Pol. Fins aquí arriba el primer set informe de la temporada 2024-2025. Recordin que també poden seguir-los a través de les nostres xarxes socials. I tornarem puntualment dilluns vinent a 2 de 9. Fins aleshores, gràcies per la seva atenció i que tinguin una bona setmana. Adéu.